2 de juny i per fi va arribar el dia de marxar. Nosaltres encara no ens ho creiem. I tot plegat, amb molts nervis i il·lusió, vam iniciar l'aventura. Durant el trajecte ens vam trobar amb uns paisatges i unes vistes impressionants. Després de moltes hores de viatge, per fi vam arribar a Pau, França. Gràcies a l'Erasmus vam poder complir el nostre somni. El primer que vam fer va ser turisme per tota la ciutat i sobretot vam anar a veure el castell. Vam conèixer a la Marta, la qual ha estat la nostra jefa durant 2 mesos. Gràcies a aquesta experiència vam aprendre molt l'idioma i sobretot fèiem el que més ens agradava. Sobretot amb l'equip de l'estètica vam fer molt bones amistats. Però no us penseu que tot era treballar. En el nostre temps lliure fèiem turisme. Vam visitar Biarritz. I que no falti el sortir de festa. D'això sí que no em faltava. Dir-vos que si us sorgeix una oportunitat així, no la deixeu escapar. Disfruteu-la al màxim, cada moment. Sobretot, coneixeu a gent nova, feu amistats, passeu-vos d'allò més bé. I només queda dir a bientôt, fins aviat.